Té 32 anys i un dia va veure que s'anunciava la nova Bienal d'Art Contemporani. Va presentar un dossier amb la seva proposta i ha estat un dels 8 artistes catalans seleccionats per formar part d'aquesta exposició itinerant referent de l'art modern fet a casa nostra. Hi havia un jurat i fa una selecció. Es presenten una 60 d'artistes i n'escollem 8, entre ells jo. I a partir d'aquí, durant 2 anys, s'ha dit un catàleg, i durant 2 anys, en diverses poblacions catalanes, es podrà veure aquesta selecció d'obres exposades a museus, institucions, etc. Carles Azcón basa la seva obra en la influència que li va transmetre el seu pare per la biologia i ho compara, per exemple, amb el procés de fotosíntesi, donar oxigen i vida a les teles.